Hola, soc la Lídia Serra, mestra de primària i professora de Bihar Yoga. Vaig crear el projecte de Yoga per Educar per acompanyar les famílies i els professionals de l'educació en aprofitar tot el potencial que té el ioga en l'educació d'infants i joves. Yoga per Educar és un programa formatiu on aprenem i treballem com aplicar totes les eines que ens ofereix el ioga en el camp de l'educació. A través del ioga podem educar d'una manera diferent, connectant amb nosaltres mateixos i el nostre entorn i aportant experiències enriquidores al dia a dia de les aules. El ioga ens permet gestionar els aprenentatges a partir de la cohesió de grup, de l'autoestima, de l'empatia, de l'assertivitat, del respecte. Aplicant el ioga al món de l'educació, podem reduir l'estrès de mestres, professors i alumnes, millorar el clima als centres educatius, disminuir la dispersió i treballar la consciència i l'atenció durant el procés d'aprenentatge. Però sobretot podem acompanyar els infants en el seu procés de creixement personal i desenvolupament integral.